Guardem aquí. Oh, vida. The book wasn't just buried. The whole grand library was abandoned. Però què està allí al fons de la collonida? És que... Ai, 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 ai. Wow. La puta! A veure, tornem-hi. Jo vaig poder fer millor, eh? Espera, a veure. Anem a mirar. A veure. Escuts. Escuts, més o menys. Mira, aquest més o menys igual, però pesa molt menys. Vinga. A veure, armadures. És una granota, per tant. A veure. Potència les larves, no. A veure. Mira, resistència a la granota. Menys defensa, però pesa molt menys. I això? Vale, aquest és més o menys equilibrat. Aquest. Vale. Casco. No, de cascos aquests... Ui, encara més. I aquí. Vale, més o menys igual de defensa. Però pesa menys, aquest. M'agrada més aquest. O d'aquests. Resistència a les ranes, molta resistència a les ranes. Encara més i més. Uau, vale, aquest. Si anem bé, espera, a veure. I la pesada, què? No, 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 així, així, així va i bé. I escut, a veure. No, m'he passat. Vale, fora, fora, fora. I a veure, ara, armes. Hatxa! En tenia. A una mano. A veure, espades. Són idèntiques, no? Sí. Llances. No entenc quina arma tinc a dos mans.
Bueno, igual tampoco lo fais. Ah, mira, aquí, vale. Espera. Aquesta és la que tinc. Tot això és pitjor. Pitjor, pitjor. Una mica pitjor. Bueno, però de... No, vale, però ja estic bé. Ja estic bé. Vale. Vale, ara estic ben equipat. I seria moment de pillar... Mira, fletxes... Mira, 17 fletxes... Va, una fletxa més, sisplau. 18 fletxes... Va, dos més. Ah, vale. Bueno, ja ho tenim. Ara sí, guardem partida. Ara estem bastant a tope de tot. Vale. Ara es tractaria de... Hòstia, que vens directament. Uau, tio. Ah, vale, aquell atac és parable. Uau! Uau! Que cara de foca, tio. How had these frogs ended up buried in this revered place? More of his father's secrets. But for now, he had found the book. The other mysteries would have to wait. Reggie wished King Ratus were with him to explain these creatures being here. And if he were being honest, because he missed his father's reassuring presence. Wow, a un píxel de vida m'he quedat, però me l'he cargat. Like a pro. Guarda, guarda. Ara torno a guardar. Buah, xaval! Quin patiment. Mira, això és senyal de boss, suposo.
Vale, no, sembla que per sortir hauria d'anar... No tant cap aquí, sinó cap allà. Ai, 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 ai! Joder. L'equivocació de botons és algo... Puja i salta. Puja, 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 salta. Si no, cap aquí. Mira-te'l. Hola! No sé ni com he sobreviscut a l'explosió aquella, ni res, però bueno. Let's go cap endavant. Per aquí guardo. Curació. Una larveta més i estarem a tope de curació. Ara sí que ens entenem, molt bé. Però aquí s'havia derrumbat la porta, no sé com... Bueno. El tio aquell ha dit que sabia una sortida. Així que confiarem en ell. Hola. Tens la clau? Ah, sí que té la clau. Molt bé. This room was strangely well preserved. The lack of rubble showed how bare it was. Like something was missing.
Ah, però en tinc una d'estatuetes d'aquestes, no? Ahà! Em falta l'altra. Bueno. Ah, mira, està allà el terra! Uau, molta més defensa, però pesa massa. No la vull ara. This statue almost seemed to glow. It belonged somewhere it could be seen and appreciated. No, no, aquí no és. Aquí. Vale, me'n falten dos. Ei. Queso, el manjar más preciado por los rados, con un olor deliciosamente penetrante. Seguro que al cocinero le viene bien para sus recetas. Unusually pungent. But perhaps Chef would be able to use this in his recipes. Tiny amounts. Guarda, guarda. No, fetges no, guarda. Mira, cap a baix va i cap al jefe, eh? A veure... Ai, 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 no, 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 primer va... Primer explorar, eh? Hem quedat... I arribarem al castell, o no? Ah, ja és on soc. Vale. Bien! Molt bé. The distant smells of fresh whole bug bread led them home. The bard swore to write a heroic song of the pair's quest. She wondered what would rhyme with zombie. Va, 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 va. Anem a guardar i després me'n torno cap al jefe, eh? Laika, però... Aquí, que em falta... Em faltaran dos ingredients. Oh! Mira, el formatge, ja l'ha agafat. Vale, però em falten dos ingredients, efectivament. És com una pota de... pollastre, que no serà pollastre, serà aranya o alguna cosa així. I un pot de... mermelada o de llet o... Vale. I ara hauria de poder anar cap a l'herrero i que em fabriqui coses noves. Mira-te'l, herrero. Reggie didn't tell his brother of the undead yet. They still had living enemies to fight, weapons to forge, and a book full of blueprints thought to be lost. Stories could wait. Ei, i tu? Tu què dius? Though the kitchen and smithy were restored and improved, Reggie looked at his broken, gore-smeared throne room. 30 monedes, en sèrio? No self-respecting king could rule from here. Només en tinc una. The costs, as usual, never went down. A veure, herrero, sisplau. Tinc un munt de receptes... I vull que em facis algo guai. Algo xatxi piruli. Mira, més fort i pesa més. No ho vull. Més fort i pesa més. No ho vull. Igual de fort, no ho vull. Molt més fort i pesa més. Sí que ho vull. Molta més defensa, pesa molt més. No ho vull. Resistència a mosquitos, molta més defensa, però pesa molt més. No ho vull ara mateix. Oh, ja està. Em falta per endevinar, o sigui, per recordar, el bitxarraco aquell gros... que m'ha matat abans. Aquell bitxarraco... Era granota, era rata, era... No, rata no, òbviament.
A ver, en qué me vale. Ahí, claro, no, espera. Ah, por aquí. Vale. In the king's absence, the builders had repaired the crypt entrance. Reggie was as glad of this sight as he was it had not cost him any gold. Vale, más flechas. Guárdame aquí. A ver, me falta el berí, pero bueno, es igual. ¿Y eso qué es? Llave de las cloacas profundas de la cripta. Bueno, ready to go. Per què no... No. Ah, vale, 12 fletxes perquè són de ballesta. Merda. La tibola. Ets rata. És una rata zombi. Vale. Espera, a veure, i tinc defensa contra les rates o què? No tinc defensa contra les rates. Tinc granotes, mosquits, talps i larves. What? Mira, passo de tot i aniré directament a la màxima defensa. Encara que sigui un puto gordo que no em pugui ni moure. Perdó, dels gordos, no... Ah, bueno. Home, aquesta corona, mola, jo que sóc un rei, me posaré la corona. A veure. Mira, molta més defensa. Escut. Molta més defensa. Pum. A veure... Ballesta. Sí, és que la diferència és abismal. A veure... A dues manos aquest, eh? Hi ha una mano... Aquest. Clarament. Aquest millor. Una mano millor, aquest. Aquest igual. Vale, així me quedo, eh? I aquesta superespasa. Vale. Cada vegada la clau. Jo podria estar aquí la... Passo de tu. No vull gastar ni un sol píxel de vida. O ara vindrà ell, també. Hola, venga, va, mata'm. Ja està, tio. És que aquest boss és massa, tio. Però no veus quins combos que fa?
No, no, es que me he equivocado, És una equivocació i pum, pam, pum, pam, venga, pum, pam. A xupar-la. Ja faré un intent més i si no veig que hi hagi una millora, plegaré perquè ja porto 2 hores. I en aquest tipus de jocs, quan portes més de 2 hores, el cervell comença a no funcionar bé. I és millor parar... Sí, sí. Ahir vaig fer el mateix amb el... bueno, l'últim stream. També hi havia un jefe que se m'atragantava. I ho vaig deixar. I avui, aquest matí, m'he fotut. I no la primera, he estat mitja hora, però... almenys amb energies renovades. Va, un try més. L'últim, eh? L'últim. És que també vicia. Perquè dius, hòstia, és que ho he de poder fer millor. No, me cago en Déu. No. És que et toque una vegada. Vale, ara sí, prou. Vale. Ja està. Venga, salir. Sí. Venga. Molt bé, joc. M'has guanyat. Joc 1, Rick Rook 0. Vale. Ja està. Per avui ja n'hi ha prou. La mare que ho va parir. Ai, bueno... doncs, jo què sé, a veure, un moment. Deixa'm mirar... hi ha algú més, a part de tu, Roger, mirant-me? No crec, no? Ningú ha dit res. Ah, 3 espectadors, doncs va, faré una raid. Faré una raid a... mira, el Catajocs. Per una raid al Catajocs. Doncs res, Roger, merci per passar i ens veiem a la propera. Que vagi bé, adeu.